Sí, per mi la filosofia no és producció especialitzada de teories, que és com moltes vegades des de les aproximacions més acadèmiques se'ns planteja, com uns senyors, sobretot senyors al llarg de la història de la filosofia, que pel que sigui produeixen una sèrie de teories sobre l'ètica, la metafísica, el món, etc., sinó que per mi la filosofia és una activitat, i una activitat de trobada, una activitat d'interpel·lació, perquè és precisament aquella activitat que fa de la paraula una pregunta inacabada, una pregunta que només pren sentit si s'adreça a uns altres i pot ser represa per uns altres. Per això la filosofia i l'espai públic van sempre molt lligats, encara que ens imaginem el filòsof com una figura separada del món i això, però això és una construcció totalment falsejadora. El que fa la filosofia és precisament fer que les nostres veus singulars, els nostres cossos singulars, les nostres vides, comparteixin preguntes comunes i amb la idea o amb el propòsit de poder-les pensar. Una nova il·lustració radical per mi és apostar per una actitud combativa cap a qualsevol forma de credulitat, de dogmatisme i de despotisme des del punt de vista de la confiança en què podem transformar per nosaltres mateixos i mateixes les nostres condicions de vida i a nosaltres, amb elles. Aleshores, recuperar aquesta idea de confiança en el que podem dir i pensar, en el que podem fer i transformar des d'una actitud crítica cap a totes aquelles ideologies, hegemonies, formes de pensament que tanquen precisament els mons imaginables. Analfabetisme il·lustrat és una expressió que faig servir per anomenar una determinada forma d'ignorància, que no és la ignorància natural, el fet de no saber una cosa o una altra, que això no té més importància, sinó que és un efecte social que produeixen uns determinats règims o sistemes de saber que declaren com a inútils o com a incapaços o com a irrellevants altres formes de saber. Per tant, ens deixen en aquesta desconnexió entre uns coneixements que s'acumulen, ens arriben, molta informació, molts sabers, molta formació, fins i tot educativa, que moltes vegades sentim que està desconnectada de la vida perquè no serveix per relacionar-nos d'una manera transformadora amb el món. Aleshores, hi ha aquesta paradoxa, que no és un oxímoron, sinó que és una paradoxa entre tenir molts coneixements i que no ens serveixin per relacionar-nos de manera més lliure ni més digna amb el món que vivim. I això és aquesta idea, això és el que en dic analfabetisme il·lustrat. La vida és un problema comú, vulguem o no. El que passa és que el podem assumir els uns contra els altres, o uns competint amb els altres, des d'aquest individualisme exacerbat del capitalisme actual, o podem fer-nos encàrrec de manera compartida, buscant maneres que aquest problema comú, que és viure junts en aquest món i en aquests moments, a més, de manera totalment interdependent, a escala planetària, l'assumim realment com a condició per unes polítiques, per unes formes de vida, per unes cultures diguéssim, més recíproques, més justes, més igualitàries, o el convertim precisament en un camp de batalla dels uns cap als altres. La filosofia estigui molt sesgada en termes de gènere i que, per tant, hi hagi un problema en la filosofia contemporània, que és com revertir aquesta situació, no només en termes de número o de paritat o d'equiparació de presències en els referents, com a professors, etc., sinó realment en les maneres de pensar. És a dir, si la nostra tradició filosòfica l'han pensat, l'han escrit i ens l'han transmès sobretot els homes, com es transformarà la filosofia en la mesura que hi anem també no només participant, sinó intervenint i aportant la nostra mirada, les nostres escriptures i les nostres maneres de fer les dones. Jo crec que això, de nou, és un problema comú, no és només un problema de les dones, no és només afegir un estant en les llibreries o en les biblioteques de feminisme o fer més, és realment assaltar les muralles de la filosofia patriarcal i pensant junts, veure com la filosofia mateixa es transformarà. La paraula avivament, que han triat la gent de València Pensa per donar nom a aquest festival, quan la vaig veure de seguida em va semblar molt suggerent perquè això reunia la paraula viva, per tant vida,
amb ment, i per tant doncs, ja ens situa en aquesta relació entre un pensar viscut, no? I una vida que es pensa a ella mateixa, i a més construint un adverbi, no? Amb aquest ment, que també és el ment dels adverbis, i per tant ens situa en una manera de fer les coses, no? I no en una temàtica o en una qüestió o en un substantiu, que sempre és una manera molt rígida de pensar, no? En canvi, com fer viu el pensament, no? I com pensar la vida, doncs, vivament.